La Diputació de València ha aprovat per unanimitat en el ple de novembre el reglament de creació de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere. Una iniciativa impulsada pel president de la corporació Jorge Rodríguez i la diputada d'Igualtat Isabel García, que pretén combatre aquest problema ajudant als ajuntaments a donar la millor resposta davant aquests casos de violència masclista. Segons ha assegurat el president, els municipis que s'incorporen a aquesta xarxa podran ser beneficiats d'ajudes específiques de la Diputació de València que sempre aniran dirigides a protegir a les dones víctimes d'aquest problema. Per adherir-se al projecte s'hauran de complir uns requisits mínims. A més d'una aportació econòmica, també es facilitarà als ajuntaments les eines formatives de les quals disposa la Corporació Provincial en matèria d'igualtat i violència de gènere. Per la seva banda, la diputada d'Igualtat Isabel García ha assenyalat que la violència de gènere requereix els esforços de totes les administracions públiques. Aprofitant la setmana en la que se celebra el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones aquest 25 de novembre, la Diputació de València ha reafirmat la seva implicació en la lluita contra aquest problema amb una declaració institucional llegida en el ple de la corporació, a la qual s'han sumat totes les formacions polítiques.